Bon dia, bona tarda, bona nit, latinos todos. Avui explicarem el significat de 3 paraules que s'escriuen gairebé igual i es pronuncien gairebé igual. Així que aneu amb compte, compte i compte. Un conte, amb N, és una rondalla. Són aquestes històries breus de fets ficticis o llegendaris normalment, generalment dirigida als infants, amb l'intenció d'entretenir, divertir i moralitzar. Un conte és un cuento. Un comte, amb M en lloc de la N, comte és la persona que governa un comtat, un condado, i que posseeix així el títol nobiliari de comte. L'únic comte que em ve al cap és el comte de Montecristo. Un comte és un conde. Comte, amb P, es pronuncia a la pràctica igual que el comte de Conde. Per tant, comte de Conde i comte de comptar, amb P, es pronuncia a la pràctica igual. De fet, recordo que quan jo era petit, en un programa televisiu infantil, sortia una titella, un Muppet d'un Dràcula, un comte Dràcula, que ensenyava a comptar els nens i nenes. No recordo el seu nom, no sé si el coneixeu, però es passava el dia contínuament comptant coses, ratpenats, bombetes, el que fos. D'aquestes 3 paraules que hem vist avui, aquesta última és la que potser té més usos i la que sentireu més diàriament al carrer. Per exemple, quan vas a un banc a obrir un compte bancari, una cuenta bancària, faré el pagament mitjançant el compte bancari. Quan perds el compte d'una cosa, perder la cuenta, he perdut el compte dels cops que ha caigut. Quan demanes el compte en un restaurant, demanaré el postre i el compte. Fixeu-vos que en català sempre diem el compte en masculí. El compte bancari, el compte enrere, el compte en un restaurant, sempre en masculí. Tenir en compte. Tenir en compte algú, calcular, pensar en algú, no oblidar, tener en cuenta. Hem de tenir en compte el seu estat de salut. Sortir a compte. Treure benefici d'una situació avantatjosa. Salir a cuenta. No ens surt a compte invertir més en això. Sortir de comptes. Per una embarassada, passar el dia calculat en què ha de parir. Salir de cuentas. Sortirà de comptes a mitjans de març. Anar amb compte. Posar cura, anar amb atenció, anar alerta. Vigilar, tener cuidado. Ves amb compte amb l'esglaó. Has d'anar en compte per aquella carretera. A compte, com a part d'una quantitat a pagar o a cobrar. A cuenta. He deixat 30 euros a compte per pagar el patinet. Passar comptes, liquidar el que s'ha de pagar o rebre amb algú, o raptar-lo o retreure-li alguna cosa. Passar cuentas. Hauran de passar comptes amb l'empresa. Ja passarem comptes en el proper partit. En compte, en lloc, en substitució de, en lugar. Vindré jo en compte del meu company. La cosa fantàstica que té YouTube és que pots parar, pausar, d'endavant, endarrere, repetir, anar al punt. Si voleu revisionar alguns exemples, ho podeu fer.
i si us voleu subscriure també, ja ho sabeu, si us ha agradat o ha servit el vídeo, doneu-li un like, un me gusta, un m'agrada i ens veiem aviat!